temes clau, que és com hem batejat una mica la jornada d'avui, té a veure en el desenvolupament d'eines, de capacitats i competències de gestió. És un tema que no és nou, que fa anys, el llibre blanc ja sortia, que hem viscut una evolució important, però al mateix temps la nova dimensió, la complexitat de les entitats és un camí sense retorn que exigeix aquest desenvolupament d'aquestes capacitats i d'aquestes competències. Moltes entitats ja estan fent camí en aquest sentit, s'ha avançat, s'han desenvolupat, està desenvolupant-se un cos que ajuda a això. Però no obstant, encara hi ha feina a fer, encara hi ha camí a recórrer. I en aquest sentit, sobre aquest mateix tema ens podem trobar en dos escenaris. Que si fem les coses d'una manera determinada ens trobem en l'escenari evitar que ens explica la Joana. És important que desenvolupem capacitats i competències de gestió, perquè si no tindrem entitats amb molta voluntat però amb poca capacitat d'actuació. Entitats que seran poc eficients i que acabaran dedicant la major part del temps i dels esforços en tasques d'estructura, de funcionament, i s'apartaran de les activitats que realment les fan avançar cap a la seva missió. A més, molt probablement s'acabaria imitant el sector públic o el sector mercantil, agafant eines i dinàmiques que no són pròpies del sector i que aleshores no respondrien a les seves característiques i activitats. Aquest és un escenari negre, d'alguna manera li dèiem un escenari evitat, no? Però si fem les coses d'una manera determinada ens podem trobar en un escenari desitjable. Sandra, quin seria? En què tindrem un sector eficient i eficaç amb entitats orientades a la missió. També amb un sector que potencia i aprofita les especificitats de les organitzacions no lucratives com el treball en valors, la qualitat, l'eficàcia. Aquest escenari desitjable és un escenari engrescador, un escenari que ens fa il·lusió. I li hem demanat a l'Oriol Alsina, aprofito per presentar-lo, acaba de pujar, que ens faci una reflexió. L'Oriol és el gerent, el director de la Fundació Amics de la Gent Gran i, a pesar de la seva joventut, té una llarga trajectòria al sector. Jo recordo quan fa anys va arrencar la iniciativa de FETS, de Finances Ètiques, ja ha plogut des de llavors. Oriol, ens dones en 5 minuts 3 pistes per intentar apropar-nos a l'escenari que ens ha dibuixat la Sandra? Que només tinc 5 minuts, faré dues coses. Diré les 3 idees al principi, així ja no se'm pot tallar, i demano la vostra col·laboració. Jo no miraré el temps, quan faltin 2 minuts, sisplau, aixequeu la mà. Quan falti 1 minut, aixequeu les dues mans i així acceleraré. No us parlaré d'eines de gestió, la meva intuïció és que el que falta en el sector és capacitat de gestió. És a dir, persones que sàpiguen gestionar bé. I un cop tinguem capacitat de gestió, després les eines segueixen naturalment. Les 3 idees. La professionalització, és a dir, el dotar-se de capacitat de gestió i d'eines de gestió és inevitable. 1. 2. Si volem professionalització, ens l'hem de creure nosaltres mateixos. I 3. No només n'hi ha prou amb creure-s'ho, sinó que ho hem d'aplicar i ho hem d'aplicar ara, en un context de crisi, que és molt fàcil caure l'excusa que no hi ha prou recursos i és un peix que no sé la cura, com que no hi ha prou recursos no podem deixar professionals, etc. Per què és inevitable? Perquè és una qüestió de cicle de vida. Igual que les persones tenen un cicle de vida i anem canviant, les organitzacions també. Moltes entitats que formen part del tercer sector comencen perquè una persona o un grup de persones tenen una preocupació social, es creuen, volen ajudar un col·lectiu a una problemàtica social i tenen tanta il·lusió que convencen les persones del seu entorn i comencen a treballar en aquest col·lectiu. Però passen uns anys i es va creixent, es va tenint cada cop més persones i hi ha un moment que apareix la necessitat d'escriure una organització, de tenir capacitat de gestió i de començar a aplicar aquesta capacitat tant de forma especialitzada als diferents àmbits. Si gestionem recursos econòmics hi ha d'haver una gestió econòmica i una gestió financera. Si volem captar recursos s'ha de tenir una captació de fons, si volem gestionar persones calen recursos humans, etc. I també una gestió global, és a dir, tenir capacitat de poder dirigir aquestes organitzacions. I molt important, una cosa molt poc atractiva i molt poc sexy, els indicadors. No podem gestionar allò que no mesurem. No pot ser que simplement anem avançant i no podem mesurar l'impacte i de si estem fent bé les coses o no estem fent bé. Per
tant, a nivell de sector, igual que hi ha unes quantes grans tendències, una és creixement, s'ha crescut molt el tercer sector, l'altra és la diversificació, estem atenent a moltes causes socials i l'altra és la professionalització, i ha arribat per quedar-se. També és inevitable per un segon motiu, i és que la societat ho demana. Cada cop l'acció del tercer sector està més fiscalitzada per les administracions i pel públic en general, i no només ens demanen transparència, sinó ens demanen que gestionem bé els recursos. Si volem professionalització, ens hem de creure. Pot passar que en el cicle de vida de les organitzacions, quan es fan molt grans i els professionalitza al 100%, es traeixi l'esperit original de l'organització i ja l'organització només pensi en la seva pròpia organització i treballi per ella mateixa, com tot això pot passar. Però això no vol dir que no creguem que necessitem capacitat de gestió. I si en lloc de pensar en l'organització pensem realment en els usuaris, les persones que estem ajudant, hem de voler fer-ho de la forma més eficient possible i necessitem capacitat de gestió. Per tant, la capacitat de gestió passa a ser una cosa social. I creure-s'ho implica, al meu entendre, acceptar sense embuts que necessitem aquesta gestió i que hem de treure el talent cap a les organitzacions. Són els que penso que de vegades les empreses ho diuen, hem de treure i gestionar i retenir el talent i ho fan molt bé i nosaltres no ho fem prou. I penso que falta talent en el sector, talent professional. I el fet, no n'hi ha prou en creure que la causa, que estem fent una bona causa, justifica que fem les coses malament o que no hi hagi prou talent. Llavors, qüestió clau, la nostra professionalitat, la nostra gestió és diferent a la dels altres sectors. Hem d'adaptar les eines de gestió. Us dono dues respostes contradictòries, sí i no. No, no som tan especials, senyors i senyores, no ens ho creguem. Els problemes de gestió de recursos humans són més similars als que pensem perquè les persones són similars en els diferents sectors, també els que treballen en el món de les empreses. I gestionis el que gestionis, has de fer-ho bé. I no hauríem de jutjar ni de sentir-nos millor per posar la nostra passió en ajudar els més desfavorits. I hem d'adaptar les eines de gestió? Evidentment, hem d'adaptar les eines de gestió, però igual que adaptar les eines de gestió una gelateria que fa uns gelats artesans. Nosaltres treballem amb persones en col·lectiu social, hem d'adaptar aquestes eines de gestió al col·lectiu i a la nostra organització. Sí que som especials perquè tenim el gran luxe de poder dedicar-nos a ajudar, que és una de les activitats més úniques que hi ha, i perquè ens podem dedicar a allò que hem escollit. La feina del tercer sector té una composició vocacional i poca gent ve obligada a treballar al tercer sector. I a més som molts millors gestors perquè treballem amb molts pocs recursos que hem de generar nosaltres mateixos. I ens ho hem de creure encara que no hi hagi prestigi social, no ens enganyem, no hi és. Com atraiem aquest talent? Com ens dotem d'aquestes eines de gestió? Tres estratègies. O anant buscant fora, contractant els professionals, o desenvolupant en intern els professionals que ja tenim, o contractant entitats i consultors que també existeixen al sector i mutualitzant. Hi ha eines per mutualitzar la capacitat de gestió. I en totes les estratègies cal que ens ho creguem. Això vol dir que cal que paguem bé els professionals i si no tenim recursos, que demostrem que tenim uns plans perquè els professionals de les nostres organitzacions es desenvolupin, que entenem que la remuneració no és una qüestió només de diners, que hi ha una part salarial, que és una part, però hi ha una part no salarial, i explicant que el poder dormir tranquils és un privilegi i que si volem atreure gent cap al sector hem de transformar el que és un sacrifici en un luxe, i no el luxe de treballar al tercer sector.